Feia fusta, sí, percussió, sí. I melodia. Ja mesclava les dues coses. No era el ventilador com el fem ara, però era més o menys, eh? Així, eh? No feia això, sí. Però ja s'assemblava. Sí. Després hi havia un altre gitano, també, que era la cera, que li deien orelles. Sí. Sona, no et sona? Sí. Que també cantava molt bé i ballava, i era molt graciós. Tocava, cantava i ballava, molt bé. I també feia ja més o menys això. Després a Gràcia, aquí a Gràcia, aquí dalt, hi havia, a part del Pescadilla, l'home de la Flores, sí. Hi havia el pare del Pescadilla, que ja també tocava la guitarra i cantava. Ja també feia una espècie de rumba, no com ara tampoc, però ja feia una espècie de rumba. O sigui que això ve enrere, m'entens? Ve enrere. No, inventar no l'ha inventat ningú. No l'ha inventat ningú. Si ho diu una persona que ha treballat amb el paret des de fa anys i panys, vull dir que ja. I llavors és que va passar, jo vaig tindre, com que vaig començar molt jove, vaig tindre la sort de viure amb quasi tots els creadors. Amb el paret, amb el Chacho, amb el Pescadilla, amb els germans del Pescadilla, el Rumbero, que li deien, el Polla, d'aquí de Gràcia. O sigui, he estat amb ells, tant a l'escenari com a fora de l'escenari. Jo anava amb ells de juerga, perquè com que ja era músic, ja anava amb ells, i anava amb ells a l'escenari, tocat a l'escenari, i fora de l'escenari. Claro, he viscut tot això, tot aquest ambient, de la rumba, com es va anar creant i es va anar fent, i com s'ha anat modernitzant. Perquè vaig començar molt jove, molt jove. Sí, claro, tuve la suerte de conocerlos, porque empecé muy joven y estuve con ellos y viví con ellos la rumba tal como lo hacían ellos, y pude experimentar cómo lo hacían, cómo la cantaban, cómo matizaban, porque la rumba no solamente es acompañarse de una guitarra haciendo el ventilador, también es cantar por rumba. Hay que cantar por rumba. I si canta un paio, és paio. I si canta un gitano, és que... Sí o no? Sí o no? Sí, clar, és que es nota, clar. És molt diferent. Molt diferent. Clar, jo no dic que sigui millor o peor, no. És diferent. Aquí a Barcelona, fa com uns 10 anys, va haver una revolució, vas començar una revolució, de paios catalans que es van interessar per la rumba. Músics, músics i cantants catalans que es van interessar per la rumba, i van començar a sortir grups de rumba, però no gitanos, no gitanos. Què va passar? Això va ser molt bo per la rumba, perquè es va obrir als paios. I els paios què van aportar? Jo et diria que van aportar frescura. Fan una rumba més fresca, més fàcil d'assimilar als paios. Cuidado. Més fàcil d'assimilar pels paios. Perquè la rumba que fem nosaltres és més de veritat, és més pura, és més rumba, vale? Però potser als paios els hi costa més comer-se-la, m'explico? Menjar-se-la. Sí que és veritat que, claro, tu veus un paio fent rumba i veus un gitano, hi ha un abisme. Amb tot, amb la forma de tocar, amb la forma de cantar, amb la... Jo no dic que sigui millor, perquè jo conec paios que han tingut molt d'èxit i estan treballant fent rumba i guanyen i ho fan bé. A su manera. A su manera. És allò. Diu, sí, se le parece, pero no es lo mismo. El original y la fotocòpia. Exacte. Jo això, com que jo això no ho dic perquè tinc paios, amics meus. Hi ha músics bons. Hi ha músics que són músics molt bons i que fan rumba i que ho fan molt bé. I són amics meus. I no ho dic això jo, no. A més, fa cosa de 5 o 6 anys vam formar Forcat. Coneixeu Forcat, no? Forcat, sí. Que ja està amb el Charlie Brown. I allí és una associació de paios i gitanos, de rumberos, paios i gitanos,
per primera vegada no s'havia fet mai. I això és guapo. I estem junts per fomentar la rumba catalana. Eh? I llavors tenim que anar tots junts, no tenim que dir mai no perquè gitanos, perquè no, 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 és igual això. Anem junts a fer que la rumba sigui famosa a tot el món. Anem tots junts, eh? No, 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 no apartem a ningú. Per si paio o rus o francès o anglès o... No, anem tots junts a fer rumba. Jo crec que és el millor, és això. Deixem-se estar. Cada un la fa a la seva manera. Eh? Segur. Mira, jo ara, fa dos o tres dies, vaig, que eren les festes d'aquí de Gràcia, i vaig anar a tocar en una sala petiteta, que em va cridar la noia que ho porta. I va vindre un paio que havia estat amb mi, que jo li havia donat classes de rumba, de guitarra, va estar amb mi diverses vegades, jo li he donat classes. I ara ja toca ell, rumba, i canta, i fa bolos. I jo estava a veïnar i em va vindre, diu, avui toquem junts, mestre. Jo, no em diguis mestre. Diu, avui toquem, això és fantàstic. I vam fer un bolo junts, jo, tots els dos. Què és això? El camí, jo crec que el camí és aquest. El camí és aquest. Compartir. I fer... I treballar junts per la rumba, que al fi i al cabo és el que volem. És el que volem.